costat del llac Gran del Parc. Coincidint amb la Diada de Catalunya, s'ha celebrat la 37a edició de la cursa de 10 km de Viladecans. Tot i que el dia ha començat amb pluja, més de 600 corredors han participat a la tradicional cursa del Club Atletisme. Valoro molt positivament la participació, tenint en compte que el dia no ha acompanyat gaire, sobretot per les curses dels petits. Les del gran, la veritat és que es corren millor si fa aquesta temperatura, tot s'ha de dir. Molt contents amb aquesta nova edició de la cursa de la Diada del Club Atletisme de Viladecans, amb aquesta 37a edició que déu-n'hi-do ja el nombre d'edicions que porta. Amb sortida i arribada al Parc de la Marina i un recorregut pels carrers de la ciutat, la cursa ha comptat també amb corredors viladecanencs de primer nivell, com els atletes olímpics Carles Castillejo i Nacho Cáceres. De fet, Castillejo ha estat el vencedor de la cursa amb un temps de 32 minuts i 58 segons. La veritat és que al final, doncs mira, m'he endut la victòria i bueno, molt content, perquè després el Carles ha quedat segon i el Nacho tercer, sí que molt contents. La viladecanenca Míriam Carbonell ha estat la primera dona a creuar la línia de meta. He trobat molt bé, ja coneixia molt el recorregut, perquè visc aquí i és el recorregut que faig sempre que surto a córrer. Entre la resta de participants, també molta satisfacció un cop superats els 10 quilòmetres. Volia fer menys d'una hora i ho he fet en 58 minuts, així que bé. Molt bé, molt bé. La veritat, hem disfrutat molt i hem estat estupendament. És la tercera vegada, la tercera participació, i ha anat prou bé. Estic molt content de la cursa. Aquesta cursa popular forma part de la Festa Major d'estiu,